El ple que ha tingut lloc aquest passat 21 d'octubre ha començat novament dedicant un minut de silenci a les dones que en aquest darrer mes han set víctimes de violència de gènere. Un dels punts més destacats del ple ha estat el que fa referència a l'adequació dels llocs de treball de l'Ajuntament. Una adequació que porta un augment del salari a un terç a una tercera part de la plantilla, o sigui 66 dels treballadors i treballadores que actualment estan treballant a l'Ajuntament de Manlleu. Els criteris que s'han tingut en compte per fer aquesta modificació s'han basat en comparar els salaris actuals dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Manlleu amb la mitjana salarial de la resta de municipis de la Diputació de Barcelona. Que les persones que treballen a l'Ajuntament cobrin un salari digne. Però ens preguntem, i així ho vàrem traslladar a l'alcalde en la part final del ple, si a més de fer servir criteris purament tècnics s'havien plantejat fer-la servir de polítics, com per exemple limitar l'accés dels sous més alts a aquesta millora i afavorir els més baixos. Entenem que és injustificable que dins d'aquest procés s'hagi millorat la situació econòmica dels 4 càrrecs que més cobren dins l'Ajuntament de Manlleu. És cert que també s'ha millorat la situació d'alguns dels llocs de treball amb menys ingressos, però creiem que aquesta aportació hagués pogut ser més gran si no s'haguessin fet millores als alts càrrecs. Sobre aquest punt també volem dir que ha mancat transparència i informació prèvia, per tal que la ciutadania n'estigués al corrent. Creiem que aquesta és una dinàmica massa habitual i gens positiva. Per altra banda, en cap dels punts on es plantejava la modificació de les ordenances fiscals i taxes hi va haver un debat ampli i de nou es va aprovar gairebé tot per unanimitat. Des de la CUP creiem que cal apostar per començar a treballar amb els impostos progressius, és a dir, qui més té, més paga. Aquest tipus de propostes actualment no són defensades per cap de les formacions que avui són presents a l'Ajuntament de Manlleu. Finalment, des de la CUP també vàrem demanar en el ple que, a part del suport i predisposició que mostra l'Ajuntament de cara al 9-N, es facin passos més decidits, com per exemple posar plafons als carrers per poder materialitzar la campanya.